Comissions Obreres mostra des de fa molt temps una gran preocupació per les qüestions relacionades amb el medi ambient. Aquest sindicat treballa pel canvi de model de desenvolupament al nostre país, on mentre els beneficis econòmics estan en mans dels empresaris, els costos de la reparació de l'entorn natural malmès recauen en l'administració i, per tant, en tots els ciutadans. Per contribuir al canvi d'aquest model, Comissions Obreres de Catalunya va crear l'any 2005 l'Oficina per l'Ecoindústria. Aquest és un projecte pioner en el món laboral, en què reben consultes relacionades amb la implantació de polítiques de prevenció ambiental, en els processos, productes i serveis que desenvolupen els treballadors a les empreses. Comissions Obreres considera vital l'acció sindical a les empreses a través dels seus delegats, en la reorganització industrial cap a un model de producció més net i segur. Els treballadors i les treballadores tenen un paper fonamental a l'hora de treballar els temes ambientals i concretament el problema del canvi climàtic. De fet, ningú millor que nosaltres coneix el lloc de treball i com millorar la seva gestió, des del punt de vista de la gestió de material o d'energia en general, no? Però a vegades ens trobem que no totes les empreses encara estan aplicant sistemes de gestió ambiental, és a dir, mesures correctores necessàries per aplicar un canvi al procés productiu o de serveis, no? Per tant, els nostres representants sindicals el que han de fer és fer propostes a l'hora d'aplicar aquest tipus de canvi en la concepció del que seria la producció més neta i sostenible. Comissions Obreres juga un paper molt important, no només a nivell català i espanyol, sinó a nivell europeu. Va ser encarregada per la Comissió Europea d'estudiar els efectes que podria tenir sobre el canvi climàtic i els llocs de treball, o sigui, estudiar quins avantatges i quins inconvenients pel tema del canvi climàtic i els nivells sobretot la qualitat del treball, del lloc de treball, si es guanyarien o es perdrien llocs de treball. Aquest estudi ja s'ha fet a nivell de tota Europa, de 25 països, l'ha liderat com a sindicat Comissions Obreres, es va presentar a Brussel·les el dia 20 de febrer i el conjunt de l'estudi, la conclusió, és que s'hi surt guanyant, però no tothom hi guanya. Hi ha uns que hi guanyen i uns altres que hi poden perdre, i el que es tracta és de minimitzar els que hi poden perdre, qualitat de treball i número de llocs de treball, per uns altres que en conjunt s'hi surt guanyant. Ja n'hi ha un bon grapat d'exemples d'empreses que estan aplicant sistemes de producció i generació d'energia més nets. Aquestes accions mediambientals han de rebre el suport dels treballadors que han de veure el benefici en favor de l'entorn ambiental com a garantia de futur i les millores de les condicions laborals a les seves empreses. És el cas de Tramvia Metropolità, que ha incorporat a la coberta de les seves cotxeres, a Sant Joan d'Espí, una instal·lació solar fotovoltaica, que és on ens trobem en aquests moments. Aquesta instal·lació genera una energia neta que després es destina a la mobilitat dels tramvies. La xarxa del tramvia ha incorporat el sol com a font d'energia. Tramvia Metropolità ha equipat la coberta de les seves cotxeres de Sant Joan d'Espí amb una instal·lació solar fotovoltaica per aprofitar la llum solar com a font d'energia complementària de les convencionals. Aquesta instal·lació genera més de 125.000 quilowatts l'any, una energia equivalent a la que cal per recórrer 27.500 quilòmetres en tramvia. Això significa que actualment el 2% de l'energia que utilitza el tramvia per funcionar ja prové d'aquesta instal·lació. Aquesta actuació s'emmarca en la política de sostenibilitat del tram, que té per objectiu fer del tramvia un transport públic col·lectiu cada vegada més eficient, accessible i ambientalment net. I com no podia ser d'una altra manera, també Comissions Obreres aposta per l'energia neta i en aquesta línia es va inscriure a la iniciativa d'instal·lar al terrat de la seu del sindicat, a Cornellà, un sistema de plaques fotovoltaiques per a la producció d'energia elèctrica. Estas 30 placas que están puestas en marcha en estos momentos, que están funcionando desde esa fecha, tienen una producción aproximada de unos 4.000 kilovatios año. Y desde el periodo de su puesta en marcha, desde mayo del 2003, como decía anteriormente, hemos conseguido el no emitir 3,5 toneladas de CO2 a la atmósfera. Por tanto, es una apuesta clara y decidida por variar en relación a la producción energética y por implicarnos desde el Sindicato de Comisiones Obreras en la producción de energía limpia. A
part de generar energia neta per al funcionament de l'edifici de Comissions Obreres, aquest sindicat ha posat aquestes instal·lacions a disposició de totes aquelles institucions interessades per la sensibilització en el respecte al medi ambient, perquè puguin ser visitades amb fins formatius i pedagògics. Està funcionant. La gent que treballem som la que vivim als barris amb entorns més degradats i a més no ens podem permetre de tant en tant creuar mig món per anar a visitar paisatges verges. Aquest és un punt d'interès pel qual els treballadors i treballadores volem que el nostre entorn, el medi ambient, i amb això té una part importantíssima el canvi climàtic, doncs no ens acabin d'esgarrar els nostres entorns immediats. Però també a nivell d'empresa estem directament afectats per si es produeix bé amb respecte ambiental o per si es produeix brut. No hi ha salut laboral en producció bruta. Moltes malalties professionals tenen l'origen en pràctiques, maneres de produir que són contaminants. Si nosaltres som capaços de produir net, estarem produint de manera segura i estarem produint de manera saludable. I a més, les empreses que siguin ineficients energèticament, que contaminin, a curt o llarg termini acabaran tancades i es perdran els llocs de treball. Els treballadors i les treballadores som els primers interessats en que les nostres empreses siguin eficients, respectin el medi ambient i així garantir els nostres llocs de treball. Abans ens preocupàvem per les inversions i els futurs productes. Ara, a més, ens hem de preocupar perquè la nostra empresa sigui ambientalment eficient i sobretot que ho sigui amb la nostra participació, per salut i perquè socialment el conflicte social avui passa per aturar el canvi climàtic, per millorar el respecte al medi ambient. Comissions Obreres aposta decididament per actuar en l'àmbit de l'empresa, per introduir-hi noves actituds que facilitin l'estalvi d'aigua i energia, la minimització de residus i la disminució d'emissions contaminants, cosa que redueix els costos econòmics i els riscos per als treballadors i el seu entorn. El canvi climàtic ens afecta a tots i totes i tots en som responsables. De tota manera, com hem vist en aquest programa, també tots som una peça clau a l'hora de buscar solucions i posar-les en pràctica, a les nostres llars, en els nostres hàbits i, sobretot, i molt important, a les nostres feines. També està a les nostres mans la possibilitat de fer un canvi, que comença per canviar la manera de produir i consumir energia. Aquest és el nostre compromís amb el medi ambient.